que ha dit d'Irene Montero no té nom. Sentic indignació i vergonya. Vergonya per la vulgaritat i violència rastrera dels insults i desqualificacions que s'han sentit al Congrés dels Diputats contra la ministra d'Igualtat per part de membres suposadament competents i cultes que pretenen representar a part de la ciutadania. Indignació per a l'atac insostenible al feminisme radical per part del feixisme de l'extrema dreta. I, desgraciadament, les discrepàncies dins del moviment feminista afavoreixen els postulats reaccionaris. Indignació, perquè és un atac clarament classista contra la classe treballadora, referint-se a la incompetència de la ministra per haver treballat com a caixera d'una botiga, obviant el seu currículum formatiu complet. Per favor. Vergonya i indignació per la desvergonya política que pretén influir descaradament en la ciutadania, per tal que es mantingui l'ordre patriarcal, on qualsevol es pot dirigir d'aquesta manera a una dona lesbiana, a una dona trans, que simplement defensen els seus drets. I pensem en les nombroses caixeres i altres dones treballadores insultades com a políticament inútils. Indignació, perquè la postura i proposta de la llei de la ministra d'Igualtat són francament feministes. Defensen a totes les dones i no exclouen, en cap cas, els cossos socialment vulnerables. Aquesta llei ha estat aprovada per la majoria del Congrés dels Diputats, amb tot l'assessorament jurídic necessari, i ara el linxament és per Irene Montero. Per què? Perquè és dona? Vergonya perquè tot això és un no voler qüestionar les injustícies socials, classistes, masclistes, racistes, transfòbiques, que comporta aquest capitalisme salvatge que només es pot moure dins d'una estructura patriarcal, habituada al sometiment d'un percentatge altíssim de la població, on les dones són bàsicament protagonistes. Indignació, perquè nosaltres, les feministes radicals, que volem erradicar el patriarcat i el capitalisme per posar la vida al centre de la política, rebutgem qualsevol política que posi al centre el classisme i l'exclusió mitjançant la confrontació, la violència i les guerres com a sistema de control social. Aquesta és l'expressió immediata del nostre sentiment davant d'aquest deplorable espectacle polític i proposem generar accions i consensos de la ciutadania per tal d'avançar en la justícia i el progrés social que desitgem. Per això, no podem callar. Si toca